El missatge que volem donar, que volem transmetre fonamentalment ara, és que estem a punt d'acabar una fase i de començar-ne just una altra. I que en aquesta fase que comencem és la fase que hem de començar a treballar, a construir la República Catalana, aquest nou país que tots hem somiat i que ara estem a punt de construir. Finalment, amb autocars i sortim 22 busos de la Garrotxa. Això no vol dir que tothom vagi amb bus. Aquest és un any especial perquè queda molt a prop Salt d'Olot. És molta la gent que hi va pel seu compte. Per tant, no és representatiu. O sigui, hi ha menys busos que altres anys, però tampoc és representatiu perquè estem molt a prop. Jo crec que la independència la tenim molt a prop. Jo crec que depèn d'una part important de nosaltres, tots els ciutadans d'aquest país, que si continuem amb la força dels darrers anys ho aconseguirem. I l'altra gran pota és la pota dels polítics. És una independència que s'ha d'aconseguir políticament i evidentment dependrà del moment que tot estigui propici, que tot sigui favorable. Tant pot ser que seguint unes pautes que tant de bo són les que ens agradaria, de pacte amb l'estat espanyol i que sigui el moment adequat, o pot ser que passi qualsevol guspira, que faci encendre el foc i que a partir d'aquí s'hagi de propiciar un acceleradament. Per tant, no ho sé, tant pot ser que comencem a tenir conflictes molt aviat, com que vagi seguint el procés lent. Tal com estan els ànims a Espanya, es veu tot una mica complicat. Què penses que en Puigdemont vingui a la Diada? Jo ho veig bé, és el president del meu país, ho veig molt bé, veig que és el que toca, en una societat normal, és el que toca, jo hi estic totalment d'acord. De Sòmnium Garrotxa, com sabeu, cada any fèiem, no?, la marxa de torxes, aquest any hauria sigut la novena, com veieu sempre les anteriors plovia, i avui, per sort, ha sortit el sol, i segur que aquest és un molt bon senyal de com anirà tota la Diada i tot aquest proper any. Com veureu, a continuació, sense més preàmbuls, i espero els companys, càrrecs electes, institucions, que, no sé, si no han pres el sol a l'estiu, pobres, quedaran aquí una mica rostits, però a continuació, el ball d'homenatge, demanem amb un fort aplaudiment a càrrec de l'Esbart d'Olot, interpretat per en Pep García. Un fort aplaudiment. A continuació, podeu tancar els ulls i ens traslladarem al Palau de la Música. Veureu aquí que canten com els àngels. Els olotins i garrotxins fan coses especials, els catalans en general, posem-hi, però els olotins i garrotxins més. I avui s'han ajuntat gent de diferents, diguem-ho així, no?, de diferents corals d'arreu per cantar junts, sota la direcció d'en Joan Assín, i interpretar-nos una sèrie de boniques melodies catalanes. Per això us recomano, com deia, que tancava els ulls i que això serà el Palau de la Música. Endavant, moltíssimes gràcies i un fort aplaudiment per les corals Olot.
I ara a continuació ens hem de preparar perquè aquesta serà una part molt participativa. Mentre s'alça l'estelada, just a continuació haurem d'estar a punt per entomar tots junts el cant dels segadors. Estelada, endavant! Perquè cadascú de nosaltres és important, és imprescindible. Un país nou, que no permeti que ningú es quedi enrere, que sigui solidari i que estengui la mà a qui més ho necessita. Sabem que no ens ho posaran fàcil. Aquest darrer any hem vist com l'Estat espanyol utilitzava tots els seus recursos per impedir que aconseguim la llibertat. Ho ha fet creant mentides i desprestigiant els nostres polítics i les nostres institucions. Malgrat tot, no ho han aconseguit. Per primera vegada a la nostra història tenim un Parlament amb una majoria de diputats i diputades independentistes. Els propers mesos hem d'estar preparats per poder-nos defensar d'un govern espanyol cada dia més hostil amb el nostre Parlament. Ho hem de fer de forma pacífica, amb fermesa i convicció, perquè defensant les nostres institucions no només estarem defensant el nostre país, sinó que també estarem defensant l'essència de la democràcia. Aquesta Diada Nacional de Catalunya estem cridats a mobilitzar-nos en 5 punts diferents: Lleida, Tarragona, Barcelona, Berga i Salt. Hem de fer el pas definitiu per aconseguir la independència del nostre país. Una vegada més, hem de demostrar que volem ser un poble lliure, que volem construir la República Catalana de la solidaritat, de la llibertat, de la cultura, de la justícia social i del progrés. Aquest és el país que hem somiat i que tantes generacions han lluitat per aconseguir-lo. La seva lluita no ha estat inútil. Ells varen sembrar la llavor per arribar on som avui. Ells varen mantenir la flama encesa en temps molt difícils, on defensar la llibertat de la nostra terra o la nostra llengua es pagava amb la presó. Avui volem recordar dues d'aquestes persones que varen defensar la llibertat d'aquest país i que, malauradament, aquest any ens han deixat. Són la Muriel Casals i en Jordi Carbonell. Ells es varen mantenir sempre fidels a aquest poble i són un exemple de fermesa i de coherència que no oblidarem. Ens comprometem a seguir el seu mestratge, a completar el seu somni, el nostre somni. Muriel, Jordi, estem convençuts que des d'allà on sou podeu veure com aquest poble no rendeix fins a aconseguir la plena llibertat.
que aquestes línies serveixin d'homenatge a ells i a tantes persones anònimes que han defensat el nostre país. És per ells, per nosaltres i per els que vindran, que tenim el deure d'aconseguir la independència de Catalunya. Aquest és el nostre somni, perquè, com bé sabeu, nosaltres som el somni. Visca Catalunya! Visca!